Sí, bé, com ens passa a tots, que no podem dir-ho tot, aprofitar este minut per comentar que estem totalment d'acord en que n'hi ha que aplicar la llei de memòria històrica, com ha comentat Javier, i el tema de la recuperació de temes arqueològics, la cisterna, els túnels, tot això estem totalment d'acord en que se recuperi. He deixat per aquest minut el tema de la Casa Bernal, perquè tots estem d'acord en que n'hi ha que restaurar-la i tal. El problema és el que se fa en ella, i estem, crec que d'acord també en que se faci un centre cultural o en que tingui una biblioteca tal vegada més especialitzada, temes universitaris, on es depositen tot allò que tenim d'Augusto d'Àvila i tal. I jo proposaria també que el centre d'estudis local tingui la seva seu allí. Nosaltres ja duíem en l'anterior que tinguera la seu en la Casa Gran, no és possible, però proposem que la tinga ara mateix en la Casa Gran i quan es recupere en la Casa